Per què no el saltes tu? Sí, jo diria... Qualque joc jo vaig, un altre vaig fer de Bernat. Sí. Vam fer camí i Bernat no va voler sortir. I ja, no com un mic. I va cridar, i vau fer de Bernat Nadal. No, era un personatge un poc distracte, no se sabia molt bé si era un Bernat o si era un crític que parlava. Sí. Perquè clar, m'ha agradat el pròleg de la Laura Borràs. Jo crec que sí, quina Laura. Fa que sí, eh? Molt clar, molt lúcid. Fa que sí, eh? La Laura... Està molt formada, és molt lúcida, coneix molt de literatura. Ai, ja he llegit molt. Sí, i té la capacitat de comunicar molt bé, molt bé. Jo, de fet, la vaig conèixer a una presentació que feien d'un llibre que no era seu, que eren, hi havia tres presentadors i ella tenia 7 o 8 minuts, no? I sent que ella oficialment no era escriptora creativa perquè té llibres sobre literatura, la presentació amb altres escriptors famosos que compartien la seva, per jo va ser la més brillant, senzilla, clara però concisa, dir, parlant d'un tema de poesia amb res de paraules i va ser aquest dia que la vaig saludar després, de dir, no, m'ha agradat molt i ens vam conèixer. Dins l'oscur manicomi, en les mans puc tocar cegament el teu rostre, que fa anys que t'enteig per salvar la memòria com si fossis de fang. Ets dins meu i no hi ets. Jo et sé el contorn i llegesc els teus ulls, fins i tot quan no em mires. Tot allò que he estimat forma part del meu ésser i no vull escollir. La innocència i el fàstic s'apoderen dels somnis, mentre la mort m'observa en fredor. I és quan veig que mai més gaudiré els incendis ocults que em feien sentir dona. Tot sembla perdurar enllà de l'univers, dins la fosca solemne que engoleix les paraules. Que quan jo vaig escriure d'on et sabia per damunt l'història d'en Camil, perquè ho havia llegit, a una pàgina sencera del País. És a dir, a una pàgina hi posen molta cosa, però no deixa de ser una pàgina de diari, no era un llibre. Anna Francisca havien vist una exposició d'en Rodin i en Camil a Bilbao fa 25 anys. Que me van entusiasmar aquesta exposició. A més, aquí vas veure-la sense tenir comptes, no hi ha de viatge i la trobes en aquesta exposició allà. I jo, en Camil, jo crec que n'hi havia sentit tot mai. No. I a mi inclús m'ha passat per alt, no la seva qualitat, si no se sabia estar-hi, perquè allà mostrava en sobre. No, és que en aquell moment el que m'ho va impressionar molt eren sobres. No la història ni Camil, que no la sabia ni allà, sinó tant en Rodin com ella. I allà tampoc l'explicava. Va molt aquella... És a dir, a la vida de Camil tampoc l'explicava. Mostrava en sobre. I m'ho va agradar molt, però no saps res més d'en Camil. Una deixeble, una milla d'en Rodin i res més. Fins que 25 anys després veig un reportatge El País, fas masquets i dius, això és injust perquè aquesta dona va patir tot això pel fet de ser dona, artista i lliure. Si hagués estat una dona submisa no l'hagués entenjada tampoc. Si hagués dit, no, és malament i tal, i un panet, no l'hagués entenjada. I clar, jo aquí m'ha semblat la gran injustícia. I d'aquí va sortir el llibre. I dona Laura, en el pròleg, comença dient... El llibre de poemes que Bernat Nadal ha dedicat a l'extraordinària escultora francesa Camille Claudel i que constitueix un preciós i merescut homenatge poètic a una dona que va patir per la seva doble condició de dona i d'artista a final del segle XIX. Comprèn el lament de l'artista que en vida va destacar de manera precoç pel seu talent, i que això no obstant només va ser coneguda, i diu, no gosaria dir valorada, en relació als homes de la seva vida, el seu germà, l'escriptor i diplomàtic francès Paul Claudel, i Auguste Rodin, el gran escultor, que la va acollir en només 19 anys i que per espai de 10 anys la va fer servir de model, musa, col·laboradora
i amant. Mal parlen de mi. Diuen que el meu amor és brut, innoble com el bronze, abans de ser polit. No em coneixen. Jo som el burí que guareix d'impureses, un tors musculós que fascina, o aquell rostre lluent que la gent vol besar, perquè sembla de carn i traspua el secret de paraules que encisen. Tots aquells que m'ultratgen no són més que penombra. Potser mai no entendran que jo vaig respirar els batecs que expandien la suor del teu cos i amb els ulls i les mans alenava el porus de la teva mirada, que em deixà seductora, tan prenyada d'essències. He fet ses comes i això ho faig diferent, cada però vegada. Però molt bé, que és igual. És igual. Ja, la que t'ho deia al principi, si tu has d'anyar un paper com aquest més gros, podries fer tu mateix el ja. Teu curs, el que passa és que si no l'has assajat i ara gravant, t'has de regir per, sí. Per llibre. Però aquest llibre s'ha de fer. L'experiment era, posa'm-me a dins del cap d'una dona, o si funcionava. I l'altre, no puntuar, perquè el lector deduís pel seu compte com volia fer les paules. Mm-hmm. Per tant, un que el llegeix o un que el recita, se pot permetre fer-les així com vulgui. Mm-hmm. Va, a damunt el llibre, ja, en lletra ja, ja. Petita, clar, és més difícil. Però ves en llibertat, no hi ha cap. Cap problema, tu llegeixes en el teu to. Varen dir que era boja, i quan necessitava sols un bri d'escalfor, se'n donà un món glaçat, on només hi puc viure si el vir remembrança de quan vaig a ser lliure. Aquell temps d'infantesa, quan els anys no passaven, i també el primer dia que et vaig veure tan alt, llavors tot era càlid. Molt després arribar l'escarni i aquest fred de presó que em penetra fins al moll de l'oblit. D'aquells dies perduts em vull servar el perfum i olorar la teva ànima, fins que els altres m'odiïn per allò invisible que enlluerna els batecs, la cremor del desig de ser teva i tu meu. Sí, s'ha de dir que el seu germà, que era un poeta molt famós, amb poc poder, se va dedicar a la diplomàcia política i va arribar a ser, crec, ambaixador de França a Xina. Sí. Perquè el temps ja. Vull dir que era un home que tenia influència. I no ha estat, la va deixar dins del manicomi, quan se van morir els pares, no la va treure. Va tractar fatal. I sí. Inclús va ser un poc cínic, perquè sí. Jo després he llegit, qualque entrevista que li han fet, a la ràdio o per diaris, i se lamentava del final de la seva germana, sí. Que era que sí, que, no, que el món, no, no, o la gent de París en aquell moment, o, doncs, no la va saber valorar quan precisament va ser ell, o un, va estar dins el grup amb sa mare, que la va tenir tancada sí. a dins sa mare. Però si en hagués volgut. L'Ullestreta, tenia tota l'autoritat, tot perquè son pare era mort, per tant, ell com a home en aquell temps era esquiat de família. Fins i tot, i feu aquest trobar. Fins i tot hi va haver un moment que el metge del manicomi va cridar a la família i va anar al seu germà i va dir, escolta, aquesta lota està bé, només vaig anar a París, està en el camp, viure la seva vida apartada no té per què estar aquí, sí. I se va negar. Sí, és una neta del manicomi, amb la clínica, a l'Ajvós, perquè sí, és sí, el manicomi. Convent, o... I és que, a un moment determinat, la directora, la que la controlava ella, li va dir que, sent que tenia esquiat clar, que era realment un artista, li podien posar un taller de fang perquè modelàs, perquè anàs creant i tot això, i almenys podria fer alguna cosa relacionada amb el que li agradava. I en Camil va dir que d'aquesta manera, que l'artista ha de ser lliure, i si no és lliure en tots els sentits, no faré fang, no faré res,
li van dir podríem fer inclús cal de mostra, podríem exportar, mostrar i tal. No, jo si no soc llibre no faré res. Per tant, va estar 40 anys a dins un manicomi, esperant sa mort per dir-ho d'alguna manera, neiant-se a fer res perquè ella exigia sa llibertat. Sense llibertat no valia crear. Perquè tenim històries, perdó, tenim històries d'amos com en Mandela i tal, que han contat dins la presó i tal, però de dones pages. I aquesta va ser d'una fermesa extraordinària, una coherència. No vol dir que n'hi hagi pages, vol dir que n'hi ha pages de coneguts. És que sí. Moltíssima de gent encara té que la poesia parla de floretes i papallones i llunes i estrelles. Sí, sí, sí. Tots inventant molt poc, el que feien és copiar el que han llegit o el que han vist. I que sense en Vigili, en Horaci, en Shakespeare, en Dante, no tindríem... Els temes serien els mateixos, però no els escriuríem tan bé. Que dic, sóc gratis, avui. Com que, en definitiva, l'única originalitat que hi pot haver és que tu vegis una cosa, la processis i l'escriguis, que això és legítim, però sempre, a partir de veure una cosa, d'haver llegit els bons, en la literatura se pot fer ús de fragments d'altres autors, inclús sense dir-ho. Variacions sobre el poema de Gil de Viedma. La vida no perdona. Caramulls de glaceres barren tots els camins. Quan ho sabérem, era tard. Com sovint ens passa, veiem arribar a la vida quan no podem frenar. Clar, volia deixar empremta perdurable. Ves a saber per què tenim aquesta dèria de lliurar, indelebles, les imatges de fermes petjades sobre el món. És cert. De joves just veien la vestitud del teatre. La vida era una escena llarga d'una obra divertida. Però el temps ha passat i ha estat més breu que un salm, un entreteniment per no haver d'acceptar la realitat més última. Envellir i després morir. Aquest és l'únic veritable argument, l'instant real de l'obra. Sense cap treva. Sense cap treva, tu ets el desig. El meu esguard té el límit del teu cos. M'endins en els oblits, mentre conjur invisibles carícies per menudes cines que esplar en saborós delit. El dit abasta l'infinit. Els teus llavis elèctrics vinclen el meu cos. Amb els silencis parlen els gemets. Sota la llum d'espelmes del piset, minúscul oceà secret, on vàrem aprendre la didàctica gentil de l'adherència del cossos en cel. Va, quan tu vulguis. Passaran els segles. En fil de caure, formaré la teva imatge al meu alè. Seria absurd de l'existència enllà del nostre món. Amb placidesa, tancaré les hores d'estar amb tu. Res no hi ha més urgent i apassionant, secret enllà del temps, que tothom sap, però no en sap res. Per sempre, cal la pedra, mil vegades passaran els segles i t'estimaré. No crec en altra vida, ni tampoc no t'hi convoc. L'eternitat és ara. Molt bé. Digueu-me
on trobaré conhort. Hauré de fer la benaventurança del qui creix de viatge i no troba aquest sastre que li endevini el joc de volums esguerrats del solitari cos. També la de qui mor de passió i no té ni femella, ni mascle, ni bèstia que li doni dolçó, ni tampoc plaer en la mesura justa per no pensar i deixar volar el cel abans de no dormir-se. Enmig d'aquest fester, ben haja qui no mira, qui està sol i no ho sap, qui té mandra, qui dorm, aquell per qui pensar és com el moc i viu i mor sense dilemes. Veles e vents. Potser un gemec de tu m'arribarà. Llavors sabré que hauràs aconseguit el gran silenci enllà de tot dolor, on el desig s'enlaire pels estels. No hi ha vaixells en aquest firmament. L'aigua perplexa ha esdevingut com gel. El sol i els astres, fràgils com cristall, penyores són que el llavi et signaran. Sabré què ets perquè en mi has estat, plaer immens que mai no oblidaré. El meu plor trist serà un fil mineral de flors i cars a tu em portarà. Ales de foc i esperma al lloc de sang esclataran veient el teu fulgor. A sa de llac com brau em vestiré la teva vida en tot el meu amor.